demanar que aquesta moció no s'admetés a tràmit en aquest ple. Des de Plataforma per Catalunya d'Olot considerem que aquesta moció serveix únicament per dividir els sentiments dels olotins i reobrir ferides que afortunadament ja estaven cicatritzades. Ara, aquí no hi toca parlar d'això. A Olot hi ha molts problemes i coses molt importants per resoldre, que no passen per discutir fets històrics de fa més de 70 anys que considerem que no són adients en aquest moment. Això hem de deixar-ho pels historiadors, que és la seva feina. Aquest és el nostre sentit de la responsabilitat política. Plataforma per Catalunya no entrarà en aquest joc cruel. El nostre grup agraeix el suport d'altres grups d'aquesta sala que van recolzar a la Junta de Portaveus la nostra sol·licitud. I lamentem que l'equip de govern demostri la seva feblesa en acceptar aquesta moció davant un grupet marginal que busca el protagonisme a tota costa sense importar-los les conseqüències negatives per la convivència de tots els olotins. Pel bé de la democràcia i de la llibertat, aquesta moció totalitària no hauria d'haver-se acceptat. Acollint-nos a la normativa legal vigent en aquesta matèria, demanem permís al senyor alcalde per abandonar la sala de plens durant el debat i posterior votació d'aquesta moció. Senyor Mulleres, com veu, interpretem el reglament de la manera més àmplia possible. Vostè ha pogut intervenir abans que presentéssim la moció, quan el reglament diu primer es presenta la moció, després intervenen els portaveus. Intentem afavorir la participació i assumeixo jo personalment la decisió de que aquesta moció es pugui presentar-se en el ple, més enllà que després doncs, cada un ja dirà el que pensa, excepte vostè, perquè té tot el permís per retirar-se i a més ja n'ha fet saber doncs, el que pensava. Si volen retirar-se tenen el permís i quan haguem acabat doncs, poden tornar a venir per participar. Sí, perdoni, crec que tinc dubtes seriosos del que vostè m'ha dit sobre la reglamentació, sigui el que vostè m'acaba de dir. Penso que precisament és abans de començar a fer-se la moció, i si no que em corregeixi en aquest moment la senyora secretària, és precisament en aquest moment quan jo he de demanar a l'alcalde, com he fet, el permís per abandonar la sala. Doncs té tot el permís. Gràcies per donar-me la raó. Molt bé. Senyor Oliveira, si vol presentar la moció. Gràcies, senyor alcalde. Aquesta és una moció que hem presentat en diversos municipis. En el cas d'Olot, doncs, afegim altres elements. De tot, doncs, bueno, també lamentar que hi hagi persones doncs, que deixen aquí la seva opinió i se'n vagin i no vulguin participar del posterior debat que pugui haver-hi. No? Si no li importa, llegeixo la moció. Val. Doncs com ja és ben sabut... Li agrairem que la resumeixi una mica perquè portem moltes hores del ple. I de fet la moció ens l'hem llegit, eh? S'ha llegit. Bueno, bàsicament és una moció, però és que és això, vol dir que posa èmfasis en el fet que el 18 de juliol va produir un cop d'estat militar contra la legalitat de la Segona República, que passat aquest cop d'estat doncs, va produir malauradament doncs, una guerra civil, que en el transcurs d'aquesta guerra civil es va produir doncs, la mort de 150.000 persones, 100.000 a mans de les tropes revoltades i 50.000 sota control republicà, que es considera doncs, que ha de ser en l'àmbit de la memòria històrica on s'han de prendre les mesures pertinents. Aquesta moció concretament ja ens ho has comentat tu, jo penso que sí, que ofereix molts sentiments de moltes persones i concretament aquí a la nostra ciutat. Vull dir que penso que aquesta moció no s'hauria d'haver presentat, però jo prefereixo debatre-la i donar els meus arguments. Jo el que penso que el passat és el passat i el que hauríem de fer nosaltres és viure el present i treballar pel futur. Perquè perdre el temps constantment en temes que ja formen part de la història del nostre país és no voler tirar endavant i voler seguir aferrats a un passat. I no comparteixo el contingut de la moció, per tant, voto en contra. Bé, nosaltres sí que estem absolutament a favor que es presenti aquesta moció, no perquè estiguem a favor de la moció, que ho estem, ni de la interpretació que fa, o el resum que fa dels fets històrics, que ho estem, sinó perquè estem a favor de la participació i que no només la CUP, sinó qualsevol ciutadà que tingui inquietuds, com he dit abans, perquè els seus representants polítics ens posicionem sobre temes que, com he dit abans també,
encara que no semblin, afecten els voltins i les voltines, i en aquest cas concret hi ha un punt que afecta directament aquest consistori, i per tant és lícit, perfectament lícit, que es presenti i que simplement en parlem. Senyor Calde, no, simplement dir-li que ens abstindrem i no entrem en el debat. Ens quedem aquí com bons demòcrates, però no entrem en el debat. Gràcies. Nosaltres, aquest Ajuntament acaba fa poquíssimes setmanes de completar tot el procés de supressió dels símbols franquistes de la ciutat, els que encara eren visibles, però és obvi que el que no podem és suprimir la història. Això és com és d'aquesta manera, i la veritat és que no entenem aquesta moció en aquests termes que es presenta. O l'analitzes en detall, perquè hem tingut l'oportunitat de llegir-la detingudament, no sabem què porta en positiu, ni sabem que ni li sabem veure el sentit global que es presenta en aquest moment en el plenari. El que és el anar a buscar uns fets d'uns senyors que se'ls va fer fills adoptius ara fa 77 anys, és a dir, de veritat, jo diria que el 99,999% de la població no sabia d'aquests fets, de fet, la figura del fill adoptiu.